Ja ho tinc. La que... La resposta a les preguntes que vaig enviar a Minkowski a París. Sobre les zones de gravitació? Sí. I què? Saps qui ens ha escrit i exactament el que ens cal? Qui? Minkowski li va passar les nostres preguntes. I aquí tenim les respostes. Dona'm. Però sense enxampa entenc aquesta mena de correspondència amb ell. De cap de les maneres. Però no avançarem si no sé si. Dóna-me-la, va. No podràs llegir-la. L'he passat al meu propi sistema taquigràfic. Així és més segur. Te la llegiré. Ves alerta. I en claus al laboratori? No, però ja en Rodolf. Seu aquí. Es tracta de dos vectors contravariants arbitraris, gamma i V baixa, i un vector contravariant T minúscula. Amb aquests es configuren els components d'un tensor mix de segon grau, que per tant té l'estructura següent. Un moment. En cas d'una matèria en estat de repòs, incoherent, no interactiva per tensions, T minúscula igual a mu és l'únic component distint de zero de la densitat d'energia tensorial. En conseqüència, es crea un camp de gravitació estàtic que, introduint-hi el factor de proporcionalitat 8πx, dona l'equació següent. Introduint-li les coordenades adequades, la desviació de c quadrat derivada del temps al quadrat és molt reduïda. D'altra banda, les masses en qüestió, davant de la massa en estat de repòs que genera el camp, són mínimes. I, per tant, el moviment de cossos situant dins aquest camp de gravitació correspon a una corba geodèsica dins aquest camp de gravitació estàtic. En conseqüència, compleix l'equació mantenint-se però invariables als extrems de la corba universal en qüestió. I què diu Einstein de... Sí, una argúcia típicament jueva. Què té a veure això amb la física?